pel nostre propi consum. D'aquesta manera podem anar sobrevivint. El savi va agrair la informació, va mirar el lloc i va marxar. L'aprenent seguia el seu camí. Al cap d'una estona es va girar cap al seu deixeble i li va dir: busca la vaca de la família, du-la al precipici d'allà al davant i empeny-la pel barranc. M'he perdut. Crec que m'he perdut, no ho sé. No sé on soc i no sé si soc on hauria d'estar. No sé si estic perduda o no. Si estigués certa d'on soc, podria saber si estic perduda o només és que no sé on soc. I no em preocupa.